Les vacunes són productes biològics que activen les defenses del cos contra les malalties infeccioses. Si ens vacunem i el microorganisme entra al cos, ens podrem defendre de forma eficaç seguir existint una circulació d'aquests microorganismes i en el moment que tenim un número important de xiquets i xiquetes sense immunitzar front a una determinada malaltia, poden aparèixer casos. Tots aquests que estan dient que no són necessàries les vacunacions estan molt equivocats i, a més d'estar molt equivocats, estan causant un dany molt important a molts xiquets que són susceptibles de patir aquestes malalties. Va passar fa 4 o 5 anys en el cas del sarampió, quan van haver tots els brots de sarampió. Afortunadament, en Espanya només van haver dos o tres casos de mort per sarampió, però en uns altres països com França van haver molts. En aquell moment se va tindre que insistir molt en la vacunació de frena sarampió perquè n'hi havia molta gent que no estava protegida. A Catalunya, després de que la setmana passada es detectara un contagi per diftèria a un xiquet sense vacunar, s'ha trobat la infecció a altres 8 xiquets vacunats i, per tant, sense desenvolupar la malaltia. Tot i això, s'hi poden contagiar a xiquets no vacunats. A la comunidad valenciana, la cobertura vacunal es del 95%. Afortunadamente, nosotros disponemos de unas coberturas que están entre el 90 y el 95%, sobre todo para las series de los niños más pequeñitos, menores de 18 meses, por encima del 95%. Es muy triste realmente que tengan que suceder en esas cosas en un momento en el que disponemos de vacunas para cubrir una enfermedad que no debería tener este niño. La experiencia es que se vacunen. A quasi el 99%, si se pot quedar alguno, no, perquè a millor ha canviat de població, però van per llista de, de fetges de naixement i estiguem vacunant a tots els xiquets. No s'ha donat ningú cas de ningú pare que hagi volgut negar la vacunació als fills, sobretot la vacunació obligatòria. Fora del calendari de vacunació es troben les vacunes front al rotavirus, el pneumococ, la varicela i el meningococ. De ellas se ha a la jornada de actualización de enfermería sobre vacunas pediátricas. La enfermedad neumocócica, al fin, después de que en el año 2000 tuviéramos ya la primera vacuna neumocócica conjugada, hemos conseguido que en nuestro país, 15 años después, se introduzca dentro del calendario y que entonces haya equidad para todos los niños y sea factible el que todos estén protegidos ante una enfermedad que es muy grave. Desafortunadamente, la otra enfermedad, que es la varicela, en este momento no tenemos la disponibilidad de la vacuna en las farmacias, lo cual para nosotros es una muy triste noticia, porque aunque sea una enfermedad banal... el riesgo que tiene inherente, no solamente de morbilidad, por neumonía, por infecciones, sino también de mortalidad, es elevado. Y pues la verdad es que estamos muy tristes y esperamos que la Agencia Española del Medicamento en algún momento cambie de opinión y vuelva otra vez a permitirnos vacunar o que le en el calendario. De fet, este any han hagut diverses modificacions del calendari vacunal. La introducció de la vacuna frontal al neumococo, el Prevenar, i també un canvi, en, en certa manera, una rebaixa en l'edat de la vacunació front a papiloma en les, les xiques. Però, a més, n'hi ha, ha hagut un canvi que ha sigut debut a un desabasteciment de la vacuna front a la tosferina, retrasar la vacunació que s'ha fer als 4 o 5 anys fins a que tinguem disponibilitat de, de la vacuna. Canvis que requereixen actualitzacions dels professionals perquè siguin estos els que formen i informen correctament els progenitors els has d'orientar, perquè ells tenen un, diguem, un calendari en el que es basen, però aquest calendari pot anar transformacions i els has d'orientar i de, un poc ajudar en el camí. En el papiloma, per exemple, són dos dosis, quan antes eren tres dosis i ara hem estat adelantant la vacunació de la, de la triple vírica en els xiquets als dos anys i, i uns xiquets que se'ns havien quedat un poc sols en la triple vírica als cinc anys. Per a reforçar la informació que es dona als pares, CECO ha editat un díptic amb dades sobre les vacunes i la seva contribució a la millora de la salut de la població.